Ladies and gentlemen, estrellats! Sabeu que feien els romans, anaven veient i vencien, i els romans construïren l'arc del triomf. L'arc del triomf és molt important per cada volta que guanyaven, passaven per baix, passaven per baix. Lo, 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 lo. L'arc del triomf. Lo, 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 la, lo. L'arc del triomf. Lo, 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 lo. L'arc del triomf. L'arc del triomf l'utilitzaven massa voltes, guanyaven tots els combats, perquè mai es rendien. I ara després de 2000 anys encara es conserva dret, es conserva l'art del triomf. L'art del triomf. Lo, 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 lo. L'art del triomf. Lo, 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 la, lo. L'art del triomf. Lo, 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 lo. L'art del triomf. Alea jacta es, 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 alea jacta es. Lo, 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 lo. Lo, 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 la, lo. Lo, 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 lo. L'arc del triomf. Lo, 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 lo. Lo, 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 la, lo. Lo, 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 lo. L'arc del Bella, enhorabona. A veure, mira, vaig a posar-me així. Bueno, no, que si no taparé el company. Quico, ja que tens el micro, sou conscients del que heu aconseguit? Perquè sou guanyadors de Festalent. A veure, sí, és molt guai poder guanyar el Festalent perquè és com que nosaltres portem molt de temps així en el món de la música i mola molt que com que ens donen un premi per la nostra música. I com va sorgir la idea de presentar-se al concurs? De què va ser la idea? Carmen. La nostra idea no va ser. L'únic és que a Punt, la colla, es va invitar a aquest acte. I com és això? Perquè, clar, vosaltres estàveu en el grup d'Esteve. Ara que no ens veu ningú, com és? Com és ell? De mestre. Bueno, pues la veritat és que dona molt d'ànims, molts consells, i la veritat que ha sigut molt especial en els assajos i tot, i ha sigut molt interessant. I actuareu en el Palau de la Música. Mira, ara que tens el micro, a tu et deien? Andrés. Andrés. El premi és actuar en el Palau de la Música el 3 de gener.
Però què ha passat? A veure, què ha passat? Ha sorgit un xicotet problema que un dels estrellats no ha pogut vindre, aleshores no podrem actuar, però bueno, ha sigut un plaer que ens hagin donat aquest premi de tocar en el Palau de la Música. Per Nadal, no? Haurà de viatjar i no podreu tocar, però és un gran premi, així que enhorabona, ha sigut un plaer veure-vos així actuar. I ara, aquí està ell. Qui ha vingut? Ai, no, perdoneu. Els teus pares estan ahí, veritat? Sí? Tenim així al bateria. Com et diuen a tu? Laudi. Laudi, ahí en els sofàs els tens ahí sentats els teus pares, veritat? La veritat és que no. No són els teus pares? No. Però a veure, m'havíeu dit que era el pare del bateria? No, són de Kiko, per això jo t'havia dit a tu, Kiko, que els teus pares estan ahí sentats. Vas a escoltar-los, què és el que pensen? Vinga, a veure què diuen. Bueno, igual no ho han dit amb molt entusiasme, això també passa. Els pares, home, sou aquí la CLEC, no? I a més, ahí donant-los el suport. Tinc així a Manolo, que és el pare de Carme, la baixista, i a Quique, que és el pare de Kiko, que és el frontman. El frontman. Bueno, tots ho feu de categoria, estrellats. M'ha agradat molt que diu Kiko, no, ens ha agradat molt aquest premi, portem molts anys en la música, però si tenen, què tenen? 10 anys? 11 anys, acaben de complir 11 anys. I quan començaren? En els bolquers, no? No, començaren com a grup a principis del 2021, entre febrer i març. Ahí és quan ja se vaig estar, que s'ajuntaren entre Kiko, el cantant, i Andrés a la guitarra, i de seguida entra Marc al teclat i ja hi havia una formació. Bueno, i com això, lo de juntar-se, val. Lo de tirar cap endavant el grup, però lo de guanyar ja, això com es veu des de la barrera també, des de la part dels pares que esteu ahí donant-los tant de suport? Pues molt contents del premi. I tant, a més he vist que el jurat ha destacat no només la interpretació vibrant, que ja es veu que tenen... Sí, tenen taules ja. Casta de rockers, ja es veu que tenen taules a l'hora de posar i d'estar davant de l'escena, sinó també l'originalitat en la composició, perquè el tema és original i els altres temes. Correcte, sí. Quina diríeu que és aquesta originalitat, aquest toc personal que tenen estrellats? Ells, la veritat és que no tenen una pauta a l'hora de fer les cançons, sinó que s'ajunten i ahí comença la creació, saps? Kiko per una banda fa una lletra, algú del grup comenta alguna mena de riff o alguna musiqueta i arrel d'ahí s'ajunta i ja comença a florir una cançó. Si n'hi ha pares i mares darrere que el xiquet va al bàsquet o va al futbol o va al karate i tal, vosaltres el mateix, però damunt carrejant la bateria o en el teu cas el contrabaix. Una altra afició, per dir-ho d'alguna manera. Perquè sí que també ja van actuant, tenen un poquet ja marxa d'actuacions i això. Actuem en diversos pobles, en Castelló, en València, han tocat diversos concerts i molt bé. Sí, sobretot quan s'apropa l'estiu, n'hi ha una miqueta més de moviment i ahí estem els pares per arrimar el muscle i fer que tot funcioni. Després de guanyar el Festalent, això ara mateix, la cotització d'estrellats, això... Qui porta l'agenda? Saps qui és el road manager d'estrellats? Que ho portem una miqueta entre tots o com està això? Sí, cada un aporta el que pot al grup. N'hi ha qui està més en la gestió, en la venda de camisetes, tenir una miqueta de merchandising i cada un intenta fer el que pot. I entre tots ho tirem endavant. Tirar una maneta per a fer música, per a fer rock and roll i a més fer-lo d'aquesta manera ja en 10-11 anys, en este talent, aquesta manera de posar-se en l'escena i a més fer-ho en la nostra llengua valenciana. Gràcies per acompanyar-nos, Manuel i Quique, per a la resta de pares també, que sou pares dels artistes i mares dels artistes. Donem la cara a vosaltres, però esteu tots a la quadrilla. Per a tots que han vingut part de la quadrilla per així, una besadeta i enhorabona. Ara ja no ens contava Gemma que igual ho teniu malament per aquest concert del dia 3 de gener, que es fa
així que és molta il·lusió. Sí. No, ja n'hi haurà altres oportunitats. Sí, sí, de segur que vindrà alguna pronta. Genial. Categoria. Gràcies, Quico, Manolo, i enhorabona a Festale.